als 16 anys, rep el seu primer premi, que consisteix en una caixa de pintures i un diploma acreditatiu. A partir d'ací, comença la seva marxa com a artista, iniciant-se en un dels temes que més li va apassionar, que tant li va inspirar i que tant va admirar, el mar, el seu mar.